Hola, bon dia a totes i a tots. Bon dia a tothom. Avui una entrevista. Una entrevista amb en Miquel Florido. Miquel Florido Díaz. Hola, bon dia, Miquel. Bon dia, Ramon. Gràcies per convidar-me. Estem aquí per parlar dels seus darrers llibres i, bueno, que ens expliqui una mica la història, el relat, les coses que hi ha al darrere. Miquel, has tret un volum integral, que dius, la paraula tècnica aquesta, un remaster dels dos llibres que ja havies tingut. Sí, per dir-ho fàcil, jo en dic remaster perquè, bueno, el jovent suposo que és una paraula que tenim més en el ment, sobretot en els videojocs o en les pel·lícules, no? O també amb la música, no? Quan treus, quan rellances alguna cosa que ja havia sortit prèviament, I no només les rellances de la mateixa manera que estava, perquè llavors, en el cas dels llibres, hagués sigut una reimpressió simple, doncs en aquest cas és un remaster, un rellançament amb correccions, amb revisió completa, amb millores en les il·lustracions, algunes s'han refet, bé, un seguit de coses que ara anirem explicant, no?, sobre els dos llibres, que són Et faré ballar la ment i Dansa l'ànima. Exacte, no? Els dos primers llibres eren Et faré ballar la ment i Dansar l'ànima. De què van? El primer, relats i reflexions, una combinació de tot tipus de gèneres i d'estils, perquè m'agrada molt jugar amb la paraula, amb l'escriptura i provar coses, sobretot al principi, quan començava. Ara també, però ja vaig més sobresegur, diguéssim, en aquell moment era a veure què puc fer aquí, o a veure què em surt, amb aquest estil, amb aquesta temàtica. I sempre dic que un bon escriptor no s'ha de limitar a escriure simplement novel·la negra o ciència-ficció o encasellar-se en l'erotisme, no? Un bon escriptor ha de ser capaç de transmetre en qualsevol tipus d'estil i de temàtica. I això és el que he provat en aquests dos llibres, que hi ha relats de qualsevol tipus. Però ens fas dansar la ment de quina manera? Us faig ballar la ment amb reflexions de caire més aviat racional, però també de caire amorós, no? Perquè hi ha uns textos breus que escrivia jo així quan em passava alguna cosa pel cap, de caire filosòfic, podem dir-ne, que cadascú quan els llegeixi pues els interpretarà a la seva manera. I llavors això dona moltes possibilitats de conversa o de debat a posteriori. I lo interessant o la idea que tinc jo és que no et quedis indiferent, no? Que li donis una volta al tema, que no, simplement no llegeixis el que jo et dic i diguis, ah, d'acord, doncs això és així, perquè no és així. Normalment et quedaràs pensant, però jo això ho veig d'una altra manera, o a mi això m'ha passat, però ho hagués gestionat diferent o hagués arribat a una altra conclusió. I aleshores, com tractes també el tema de l'amor, suposo que llavors també a l'altre llibre fas dansar l'ànima, no? Exacte, sobretot el segon, en el primer també, però en el segon Et faré dansar l'ànima, toco més el tema de caire amorós, no? De caire sentimental. Si el primer era més racional, més dilemes morals o de, bueno, de gestió de situacions, el segon també, però més cap als sentiments, més cap a l'estima, l'estima cap als altres i cap a un mateix i cap a la natura. A tenir més ànima. Sí, més ànima. És cap i ment, cor i ànima. Molt bé. I a més, una novetat. Has fet un llibre nou, el tens només en versió digital, que es diu Musa. Suposo que hi ha algú que té una musa, no? El protagonista té musa? El protagonista veu desbloquejada la seva inspiració a través d'una noia amb la qual ha ballat l'anterior divendres i el diumenge no pot deixar de pensar-hi, porta tot el cap de setmana amb ella al cap i l'ha disparat la inspiració. Aleshores es posa a escriure què podria haver passat aquell divendres, perquè van estar ballant junts, s'ho va passar molt bé, però ara li feia mal l'esquena i no s'havien arribat a besar. Val? Aleshores ell es posa a escriure de que bé que m'ho vaig passar, llàstima que no va passar res amb ella, i a partir d'aquí es posa a escriure 4 o 5 capítols seguits i pensa, què em faig d'això? Perquè ell és escriptor al capdavall, però ara feia temps que no escrivia. I què em faig d'això? I aleshores li surt la seva part de l'ego,
que li fa pensar que és una bona idea que la gent ho llegeixi, perquè ha quedat molt ben escrit. I ell està content d'aquell text. Pensa, aquí utilitzo un vocabulari bonic, m'ha inspirat, he escrit algo que feia temps que no feia. I decideix cada 4 dies penjar un capítol a internet de lo que està vivint amb ella, o del que sent per ella, o del que creu sentir per ella. El Musa es va retorçant, perquè cada capítol posa en dubte els seus propis sentiments, posa en dubte el fet d'estimar. Diu, realment m'he enamorat d'ella, perquè no l'havia vist aquell divendres i prou, no? Ja feia temps que la coneixia. Però estic enamorat? O simplement m'ha agradat tant el fet d'estar inspirat que vull seguir pensant que estic enamorat d'ella per seguir escrivint, perquè el que m'agrada és escriure i que em llegeixin. Aleshores, és un dilema darrere l'altre que et va plantejant amb les seves paraules boniques i mentre ho penja a internet. I llavors ella també pren part en algun moment, no? També apareix. Per tant, un escriptor que, bueno, que escrivia però no acabava d'escriure, que estava mig aturat, que en un moment donat té una musa i que llavors interactua amb aquesta musa per anar escrivint, no? Per anar... Sí. Això els hi pot passar a més escriptors? No ho sé si els hi pot passar a més escriptors, però sí que pot passar. Va. Pot passar perfectament. Molt bé, molt bé. I com a cosa interessant, a banda de la temàtica o la trama, és que al principi de cada capítol, penseu que és un llibre en digital, d'acord? El podeu trobar a Amazon. Al principi de cada capítol hi tens un enllaç, perquè en digital pots tocar enllaços. Sí, sí. I aquest enllaç et porta a una cançó, en aquest cas de Spotify, que te l'has de posar de fons mentre llegeixes. Val? I t'acompanya al llarg del capítol. O sigui que és un llibre interactiu que, a més de potenciar a través de l'escriptura, potenciar la nostra imaginació, també hi afegeixes que hi hagi aquesta música de fons, sí, perquè també aboqui emocions o alguna cosa per l'ànima. Exacte. No? Les cançons de fons t'acompanyen al relat i et desbloquegen emocions que van intrínsecament lligades amb la temàtica del text de cada capítol. Uh-huh. Perquè si tu et fiques, si tu et ve de gust i et fiques a mirar la lletra de les cançons, van totalment lligades amb el que és el text. Ah, molt bé. Però a part la tonalitat, la música, les guitarres o el que hi hagi, doncs t'acompanyen completament. Una novetat nova, que no, fins ara no ens hi havíem trobat. Jo crec que no, però no t'ho puc assegurar, almenys en un text publicat de forma oficial, vaja. Jo això ho havia fet a la meva web el 2019, també vaig publicar alguna cosa amb música, i a part feia que els comentaris tinguessin validesa després en els següents capítols del text, els comentaris dels lectors. Doncs animem els oients, no?, una mica a fer aquesta experiència, no?, a veure, sí, aquesta musa, a sentir-la i a sentir aquestes cançons. Penso que és una experiència que, si no l'has viscut mai, pot resultar molt estimulant. I per finalitzar, també una mica un record, no?, que tenim dos contes, un que és el riu, el cranc de riu, i l'altre, l'esperit del bosc. Contes per nens, amb missatge? Contes per nens amb rerefons i missatge i amb la idea de que, igual que en els altres llibres, no et generin diferència i creixis com a persona a través de la reflexió, no? I Riu, el cranc de riu, el vaig publicar el novembre del 22, però encara està molt vigent. Passa que us costarà trobar estoc perquè està pràcticament exhaurit, però bueno, si algú m'ho pregunta directament encara podré trobar-n'hi algun, no? Tracta sobre en Riu, un cranc de riu de color verd, per tant, autòcton, que viu a les deus de Sant Quintí de Mediona. I allà hi ha un conflicte, en el pèlag dels nenúfers, on viu ell, perquè hi ha una espècie invasora que ha arribat al pèlag, que són els crancs vermells. Uh-huh. I els crancs vermells són més forts i s'imposen a través de la força i de la seva bretoleria, no? En canvi, en Riu, tot i que passa de tot i no s'implica en baralles ni en problemes, es troba enmig de situacions que el faran prendre partit en algun moment. I sobre l'esperit del bosc, és un conte que em van encarregar els Donants de Sang de l'Alt Penedès i que es va publicar aquest passat 2023
És un conte sobre tres nens que van a caminar pel bosc perquè els encanta la natura, una li agrada dibuixar, són tres, Anton, la Laia i en Carles. I en Carles passa de tot, tot i que Anton és més aventurer, va capdavant. En Carles hi ha un moment que es perd i es fa mal, i a partir d'aquí doncs, descobrirà que les històries de l'avi del Ton, on els explicava que hi ha un esperit al bosc que protegeix a la gent que es perd i es fa mal, doncs podria ser de debò. I aquest conte l'he escrit i editat i maquetat tot jo, en les il·lustracions del Ricardo Villas, per ser El riu, el cranc de riu, il·lustracions de la Sònia Torné, de Sant Sadurní, i l'esperit del bosc doncs, acaba conscienciant als nens de la importància de donar sang, i aquest era l'objectiu d'aquest propi conte. Pues molt bé, Miquel. Bé, et tindrem que llegir, et tindrem que buscar els contes. Els llibres nous estan a Amazon, suposo. El llibre d'aquest, el remake, el remaster, aquest també, el llibre del remaster també està... A Amazon el que podeu trobar és l'edició digital de tots els llibres, menys els contes. Riu, el cranc de riu, crec que sí que el podeu comprar a Amazon, perquè va a través de distribuïdora. Et faré ballar la ment i dansar l'ànima, el podeu trobar a qualsevol llibreria del Penedès, només l'heu de demanar o contactant directament amb mi. Bueno, doncs el llegirem i mirarem aviam què traiem d'això i com ens afecta a nosaltres i a la nostra ànima i a la nostra ment. Això és el que em faria content a mi, que em llegíssiu i us aboqui. I una darrera pregunta. Per què en Miquel Florido escriu? Bé, és una pregunta complicada, però en el fons molt senzilla, no? Perquè necessito expressar-me o explicar històries. M'agrada explicar històries, tinc el cap ple d'històries noves i necessito expressar-les i m'encanta que la gent em llegeixi. Això seria el resum, eh? Podria allargar aquesta pregunta 3 dies. Molt bé. Ah, escolta'm, Miquel, això fas alguna presentació d'aquests llibres? Ah, doncs sí, gràcies per preguntar. El dia 13 de març a les 7 de la tarda a l'Agrícola de Vilafranca es farà la primera presentació i presentaré els dos llibres, tant Musa com Et faré ballar la ment i dansar l'ànima. Aleshores, de cara a l'abril, a la Setmana Cultural de Sant Quintí, també el presentarem allà a la Biblioteca de Sant Quintí. Encara no tenim data exacta. I a partir d'aquí, si esteu atents a les meves xarxes socials, ja aniré penjant de si el presento aquí o allà, o si vinc a Sant Pere, o si a Sant Sadurní, etc. Ah, doncs perfecte. Et seguirem i mirarem de com assistir a les teves presentacions. Que sigui un èxit. Gràcies, Miquel, per haver vingut aquí a la ràdio. Has vingut aquí a Ona Villas i encantats de conèixer les novetats que has fet. Gràcies, Ramon, per convidar-me. Ha estat molt bé i crec que l'entrevista pot agradar i arribar a fer que algú més em llegeixi. Molt bé. Doncs vinga, fins la propera. Ona Villas, 107 FM. Escolta'ns a través d'internet per onavitlles.cat.